Un equip investigador de la Universitat d'Illinois va trobar que a Amazon la majoria de ressenyes de llibres sobre crims eren escrites per dones, mentre que passava el contrari amb els llibres sobre la guerra. La majoria de ressenyes eren escrites per homes. Els investigadors volien saber si això era fruit de l'atzar i partint d'un grup de 1.866 persones els van fer escollir entre dos llibres, un sobre true crime i un sobre la guerra. Efectivament, les dones es decantaven més per històries sobre crims reals, amb víctimes semblants a elles. Els homes, per la seva banda, eren més propensos a triar llibres sobre la guerra o sobre violència. Per què aquesta tendència? Què fa que les dones se sentin més atretes pel true crime que els homes? Els investigadors creien que les dones busquen informació que les ajudi a escapar d'un possible atacant. De fet, posteriorment i a través d'alguns estudis addicionals, van concloure que les dones preferien els llibres que incloïen algun truc que la víctima utilitzava per escapar de l'atacant. Feien un perfil psicològic de l'atacant o les víctimes eren femenines. Hi estàs d'acord?